Bé, doncs, molt bona tarda. Avui volem fer palesa la improvisació, la desorganització, el curtterminisme amb què està responent el govern a aquesta crisi econòmica i social i a aquesta situació d'emergència sanitària. Les ajudes o la línia d'ajuts oberta en favor de les treballadores autònomes finalment s'ha convertit en un malson. Centenars de milers de treballadores i treballadors autònoms porten dos dies intentant accedir a les ajudes impulsades per al govern de la Generalitat. Els errors, les saturacions, la caiguda de la web s'han convertit precisament en una cursa que ahir i avui molta gent ha hagut de patir i que a més es fa en base a unes ajudes que moltíssima gent necessita precisament per fer front a aquesta situació de crisi econòmica i social. Són 500.000 les treballadores autònomes a Catalunya i veiem que només hi havia 10.000 ajudes. Un model d'accés a aquestes mesures necessàries en aquest moment de crisi econòmica i social que només fa que fomentar la competició i que són mesures que són absolutament injustes. Aquesta manera de fer, aquesta manera de concedir ajuts i aquesta visió curtterminista no és puntual, no és aïllada. L'hem vist també, per exemple, amb les ajudes al lloguer. No sé si recorden que en menys d'una setmana es van retirar les ajudes al lloguer per l'allau de sol·licituds. Al final, aquestes ajudes a les persones treballadores autònomes s'han convertit en els jocs de la fam, en la loteria de les treballadores autònomes. La CUP, avui mateix, hem demanat la compareixença del conseller de Treball, Chakir El Homrani, Puigneró i Pere Aragonès, i per tal de poder-los demanar explicacions davant d'aquesta situació. Avui escoltàvem a la consellera que demanava disculpes, però en aquests moments de disculpes no es paga el lloguer. Veiem que en matèria d'habitatge, en la garantia del dret a l'habitatge, hi ha 315.000 famílies que avui no poden pagar el lloguer. Això són unes 800.000 persones que avui al nostre país no poden pagar una cosa tan simple com tenir el dret a un sostre garantit. El govern, segons el nostre parer, avui hauria d'estar expropiant els pisos buits de les entitats bancàries i dels grans tenidors. Hauria d'estar ampliant el parc públic d'habitatge i, com a mínim, hauria d'estar sancionant aquells grans tenidors que no compleixen amb les lleis que s'han aprovat en aquest mateix Parlament, com per exemple la llei 17/2019, que en relació amb la 24/2015 fan que els grans tenidors tinguin l'obligació d'oferir un lloguer social i no estan oferint aquest lloguer social i no s'està sancionant aquests grans tenidors. Estem parlant de multes de 90.000 euros. 90.000 euros de multa a un gran tenidor dona per 45 ajudes a treballadores autònomes i no s'estan posant aquestes sancions. La llei de contenció dels lloguers té aparellat un règim disciplinari amb sancions que van dels 3.000 euros als 90.000 euros. Hi ha milers d'agències immobiliàries, de grans tenidors que no estan complint amb la llei de contenció dels lloguers i a qui no se'ls està aplicant aquestes sancions. Quan parlem de redistribució de la riquesa, també parlem d'això. En canvi, què està fent el govern? El govern està desnonant a famílies sense ordre judicial. Hi ha una instrucció interna dins del cos de Mossos d'Esquadra que ha fet el conseller d'Interior, el Departament d'Interior, relacionada amb la instrucció de Fiscalia que permet desnonar a famílies sense ordre judicial. Estem parlant de que l'altre dia, no fa massa, al carrer Còrsega, al carrer Còrsega 210 a Barcelona, l'Estela va ser desnonada de casa seva amb els seus fills, amb un net de 7 anys i amb un familiar amb un 65% de discapacitat, del pis on vivien feia 15 anys.
És un edifici d'un gran tenidor. Aquest gran tenidor té els dos edificis a l'Eixample, un al costat de l'altre. Estem parlant de 20 pisos i, a més, és un empresari català. Què succeeix en aquest desnonament? Doncs que han arribat a les veïnes que estaven aturant aquest desnonament, en el que era un desnonament que no es podia executar. I era un desnonament que no es podia executar perquè, segons la llei 17/2019, que va sortir del Departament de Territori i que va ser convalidada per aquest mateix Parlament, aquest gran tenidor havia de donar una alternativa habitacional a aquesta família. El gran tenidor no dona l'alternativa habitacional a la família. El gran tenidor no l'ha sancionat ningú, però les veïnes que estaven aturant aquest desnonament han rebut 30 denúncies. 30 denúncies de 601 euro. Pràcticament 20.000 euros que hauran de pagar les veïnes en base a l'aplicació de la llei Mordassa, unes multes imposades per al Departament d'Interior. I el gran tenidor, en plena impunitat, aconsegueix que es desnoni aquesta família amb la presència dels antiavalots dels Mossos d'Esquadra. I aquesta tampoc és una situació aïllada, és una situació que s'està produint de forma sistemàtica i amb una clara intencionalitat política. Aturar el moviment en defensa del dret a l'habitatge. Un moviment que avui és molt fort per garantir els drets de les veïnes. L'altre dia ho vèiem també a Ciutat Meridiana, quan les veïnes s'organitzaven per aturar aquell desnonament que van executar els Mossos d'Esquadra sense ordre judicial. Avui també hem parlat amb les companyes de la PA del Bages, un altre desnonament, que va ser el març de l'any passat. Dues persones grans, amb una menor a càrrec, queden fora de casa. Quan quedava tan sols una setmana perquè se'ls adjudiqués un pis de la mesa d'emergència, i veiem que en aquest desnonament són 28 persones les sancionades en base a la llei Mordassa per aturar aquest desnonament. Un altre desnonament que pràcticament costa 20.000 euros en multes en contra de les veïnes. Aquesta és la política d'habitatge del govern de la Generalitat en plena pandèmia. Nosaltres seguim insistint que en aquest moment cal escoltar el carrer, cal escoltar les necessitats de la gent, cal posar les institucions i tots els mecanismes dels que disposem a favor de la gent. Exigim aleshores responsabilitat al govern, exigim que la mirada no sigui curtterminista, que no es basi en una cursa electoral, sinó que sigui una mirada planificada i a llarg termini, perquè la situació és suficientment greu i així ho demana. També nosaltres volíem posar l'èmfasi en què hem de tenir en compte que la situació encara és més greu perquè el CP no ha pagat l'atur a les treballadores que s'han quedat sense feina des del 12 d'agost i que, a més, la incertesa és tan greu que només podrem afrontar-la des de la intel·ligència col·lectiva. I quan parlem de la intel·ligència col·lectiva, parlem de que la complexitat del moment és tan profunda que calen noves articulacions polítiques complexes. I amb això el que estem dient és que cal fomentar el poder social i el poder popular, perquè Endesa avui, després de guanyar 700% més de benefici que en l'exercici anterior, encara segueix tallant la llum i l'aigua a les famílies. I aquestes institucions han de decidir al costat de qui estan, si al costat de la gent o al costat d'aquests poders econòmics que cada dia juguen amb la vida de la gent. I per tant, nosaltres seguim demanant menys improvisació, més planificació i més mirada a llarg termini i més escoltar el carrer i a la gent per solucionar aquesta situació d'emergència sanitària, però també per fer front a la crisi econòmica.